Hola, amants de l'art digital. Després de la massacre d'Acteal a Chiapas, a final de 1997, en la qual 45 indígenes foren assassinats, l'Electronic Civil Disobedience, ECD, va deixar de ser una mera teorització hipotètica per concretar-se en una concepció d'Internet com a mitjà de comunicació i com a àmbit d'acció directa, com a via per a una política oberta a les tàctiques extraparlamentàries. A començament del 1998, el petit col·lectiu denominat Electronic Disturbance Theater, EDT, va crear un programari anomenat FlutNet, que és un applet de Java que contínuament envia comandaments de reload. D'aquesta manera, quan un nombre prou alt d'internautes apunten simultàniament la URL de FlutNet contra la seu web d'un oponent, una massa crítica de missatges bloqueja el seu servidor. El 9 de setembre del 1998, l'Electronic Disturbance Theater va presentar a l'Arts Electrònica Festival el seu projecte SUO, dedicat a la guerra de la informació, i es va llançar un atac a les seus webs de la presidència mexicana, la Borsa de Frankfurt i el Pentàgon, per a donar testimoni del suport internacional als zapatistes i del rebuig contra el govern mexicà, contra l'exèrcit dels Estats Units i contra un dels símbols del capitalisme internacional. Unes 20.000 persones d'arreu es van connectar al navegador FlutNet entre el 9 i el 10 de setembre i van atacar les seus web del president Zedillo, el Pentàgon i la Borsa de Frankfurt, enviant-te 600.000 hits per minut. En relació amb l'impacte dels atacs, Ricardo Domínguez afirmava: el zapatisme digital és i ha estat un dels usos d'Internet políticament més efectius que coneixem. Ha creat una xarxa de distribució d'informació amb 100 o més nodes autònoms de suport. Això ha permès a l'exèrcit zapatista d'alliberament nacional parlar al món sense haver de passar pel filtre dels mitjans dominants. Els zapatistes van ser elegits per la revista Wired com un dels 25 grups en línia més importants el 1998. Tot va començar pel gener del 1998 quan un grup activista italià anomenat Anonymous Digital Coalition, va fer circular la proposta de dur a terme un bloqueig virtual sobre 5 seus web d'identitats financeres mexicanes. Suggerien que si molts internautes premien el reload del seu navegador diverses vegades seguides, les seus es podrien bloquejar. Basant-se en aquesta teoria d'acció simultània, col·lectiva i descentralitzada sobre un lloc determinat, Brett Stahlbaum va dissenyar el FlutNet que automatitzava la tasca de recarregar les seus escollides. Segons Stahlbaum, el Pentàgon fou escollit perquè es creu que l'exèrcit dels Estats Units va entrenar els soldats que van dur a terme diversos abusos contra els drets humans a Llatinoamèrica. Per la mateixa raó, va ser elegida l'Escola de les Amèriques. La Borsa de Frankfurt va ser escollida perquè representa el rol del capitalisme en la globalització que utilitza les tècniques del genocidi i la neteja ètnica que està a l'arrel dels problemes de Chiapas. La gent de Chiapas hauria de tenir un rol preponderant per poder determinar el seu destí, i no que se la forci a una reubicació a punta de pistola, la qual cosa està finançada pel capital occidental. Els integrants de l'Electronic Disturbance Theater van distribuir el nou programari a través d'Internet. Tot el que els interessats a participar
en aquestes accions havien de fer era visitar una de les pàgines de Flutnet i, en fer-ho, el seu programa de navegació es baixava el programari que accediria a la seu web elegida com a objectiu diverses vegades per minut. A més, el programari permetia que els manifestants deixessin les seves proclames a l'error log del servidor de les seus agredides. Per exemple, en apuntar els seus navegadors a un arxiu no existent com ara Human Rights del servidor atacat, aquest envia i emmagatzemava el missatge Human Rights not found on this server, drets humans no trobats en aquest servidor. Quan els servidors del Pentàgon van detectar la invasió, van llançar una contraofensiva contra els navegadors dels usuaris en què els redireccionaven a una pàgina amb un applet anomenat Hostile Applet, que es descarregava als seus navegadors i els feia recarregar un mateix document sense parar fins que l'usuari apagava l'ordinador. La borsa de Frankfurt no es va veure afectada, ja que habitualment rep uns 6 milions de visites al dia, amb la qual cosa aquesta càrrega addicional no els va generar inconvenients. Tampoc no va reaccionar al lloc web del president Zedillo, però en un nou atac al juny del 1999 va contraatacar amb un programari que provocava que els navegadors dels internautes obrissin finestres de manera consecutiva fins que els obligava a apagar l'ordinador. Ricardo Domínguez, en un missatge enviat al fòrum d'activistes, cita una frase que explica el vincle entre artistes i activistes. Diu: "Els historiadors de l'art saben que els grans i famosos genis del Renaixement no només van crear pintures i edificis, sinó que, a més, van dissenyar fortaleses i van construir màquines de guerra. Si el fantasma de la guerra informàtica es fes realitat, els hackers farien el paper dels històrics artistes enginyers." Flutnet va ser una obra d'art conceptual i una eina per a l'acció col·lectiva en línia. Desenvolupada pel col·lectiu Electronic Disturbance Theater, va prendre la forma d'un applet de Java que permetia als usuaris enviar peticions inútils o missatges personalitzats a un servidor web remot de forma coordinada, alentint-lo i omplint els seus registres d'errors amb paraules de protesta i poesia, una mena, per tant, d'asseguda virtual. Inicialment desenvolupat en suport del grup insurgent mexicà, l'Exèrcit Zapatista d'Alliberament Nacional, Flutnet combinava tàctiques polítiques amb poesia. El seu objectiu no era causar destrucció, sinó crear un context perquè la gent es reunís en línia per donar testimoni de la injustícia.